L'Ajuntament de Palma pagarà 5.000 euros per il·luminar la façana del convent de les Tereses de la Rambla. Cada vespre, al mateix temps que es posa en marxa l'enllumenat elèctric del carrer, s'encén una columna de 4 focus que remarca la bellesa arquitectònica d'aquest edifici del segle XVII. El convent de Santa Teresa de Jesús, conegut com el convent de les Tereses, va ser fundat per Elionor Ortiz, filla il·lustre del Regne de Mallorca, i se n'ha restaurat la façana.